començar, així que agarreu-vos ben fort i a disfrutar. A disfrutar molt. Pirotecnia del Mediterráneo. Des de 2016 acompanyant-nos en la plaça i este és el seu 10 aniversari. Mascletà dels amics de Pirotecnia del Mediterráneo. Benvinguts. Senyor pirotècnic, pot començar la mascletà.
Societat Valenciana. La mare que ens va fer. Mare de Déu. Jo no sé com ho porta Però, mi que per favor, concentrat, però així com tinc el tremolava cos, tot. com tinc el cos. Mira, Això ha mira. tremolat, la unitat mòbil, el piset. Tot. Pensava que se'm venia avall. Jo també me Però què ha pensava que passat? tenia Què ha tot. Jo no sé passat? ni Que algú d'on me vinc, conté. ni com em diuen, ni Uah. d'on estic. És que això favor, hem perdut el coneixement. Direu, el Però fum que n'hi això ha com ha ara, sigut? una barbaritat, és una barbaritat. Però, de veres, és que no sé No, com no, no. explicar-vos. Jo li diria al que senyor acabem de Prota, viure, a però veure, estic unes tremolant. preguntes, senyoria. Una Ja mascleta ens ha quedat clar. mediterráneo, o sigui, més mediterráneo impossible. Però la gent s'ha tornat loca en aquests moments Loca, d'emoció, loca. eh? Sí, sí, sí. Enguany el que tinc que dir és que ha fet una miqueta de principi digital, que això també s'agraïa. Aplaudiments a la plaça. Aplaudiments. Aplaudiments. Ovació. Ovació de milers de persones a este moment que acabem de viure en directe. En apunt, no sé com explicar-vos com tenim el cos, però se'm queda de pasta moniato. Quina brutalitat. Quina Els del bestialitat. Mediterráneo no han defraudat, la veritat és que